campaña de un millón de gracias. Colabora. Hola. Escolta, per què s'ha de fer? Ostres, nosaltres ens hem assabentat. La Fundació Arrels ha engegat la campanya Un milió de gràcies. I això que dius és bé? Doncs mira, això és per aconseguir allotjament sostenible i seguiment social per a les persones que donen el gran menjar. No estàs al dia, eh? Llavors, has d'entrar a la pàgina web www.1.000.000.gràcies.org i col·labores, te montes tu vas virtual i col·labores. Necessitem un milió d'euros només. Fàcil! Això ja està fet. Vinga. Hola. Sí, tu, que m'estàs mirant. Un momentet només, un instant, per dir-te que res és tan gratificant per mi com venir a col·laborar al Centre Obert de la Fundació Arrels. I col·laborar perquè l'any vinent ningú dormi al carrer. Per això volem arribar a aconseguir un milió d'euros. I a canvi donarem un milió de gràcies i un milió de somriures. Sí, però durito a durito... El millor d'euros és un moment. Gràcies. Col·laborar amb Arrels significa fer que cada dia dormi menys persones al carrer. Hola, sóc voluntària d'Arrels i només necessito un moment per demanar el teu suport a la campanya Un milió de gràcies que la Fundació Arrels ha engegat aquest Nadal. Entre tots podem ajudar i amb el teu suport aconseguir el somni de ningú dormint al carrer. Un milió de gràcies, un milió d'esperances i un milió de somriures. Gràcies. Hello, I'm a volunteer of Arrels and I only need a moment for asking you your support to the campaign Un milió de gràcies that Arrels is making this Christmas. Everybody can support us and we are going to achieve our dream of nobody sleeping on the street. Thank you very much. Si te haces voluntario de Arrels, ayudas a que cada día haya menos personas sin techo. Soy voluntario en la Fundación Arrels y tomo este momento de tiempo para pedir tu apoyo para la campaña Un millón de gracias. De esta manera podemos cumplir el sueño de nadie durmiendo en la calle. De euro en euro podemos alcanzar el objetivo y así tener un millón de sonrisas, un millón de esperanzas y un millón de gracias. Hola, mira, sóc voluntària d'Arrels i us volia dir que col·laborar amb Arrels significa fer que cada dia puguin dormir menys persones al carrer. I us agrairia moltíssim la vostra col·laboració. Gràcies. Hola, con tu ayuda conseguiremos nuestro gran sueño, que nadie duerme en la calle. Un millón de gracias, un millón de sueños. Els voluntaris d'Arrels et volem demanar el teu suport per la campanya Un milió de gràcies que la Fundació Arrels ha engegat per aquest Nadal. Amb el teu suport i la teva ajuda aconseguirem el somni de ningú dormint al carrer. Un milió de gràcies, un milió d'esperances i un milió de somriure. Si tu deviens bénévole à Arrels, tu aides les personnes sans abri. Saps què? Fes el que puguis. Fes el que puguis i col·labora amb Arrels. I ajudarem a que cada dia hi hagi menys gent dormint al carrer. Claqueta. 3, 2, acción. Estas son las tomas falsas, ¿eh? Sí. Has pasado todo el rato lo mismo, ¿no? El making of, claro. Esto es el making of, ¿no? Esto también sale, ¿no? Luego sí. En el vídeo. Okay. Si tu deviens bénévole à Arrels. Attends, on tient net. No, dime. ¿Ya? Sí. Adelante. Dale. ¿Sabes qué? Fes el que puguis. Sí, fes el que puguis, col·labora amb Arrels. Tendremos que repetir, perdón, perdón, perdón. Ya está, no los dos libres. No, no, sí, no pasa nada. Volvemos. Tengo varias pruebas, ¿no? Ahí está, sí, todas las que quieras. Ahora ya no me acuerdo qué tengo que decir. Lo que dijiste antes. Sí, pero... Pues en base. Ah, sí, colabora, todo chaval. Ah, sí, ya está. Ya está, y fin. Y fin, pero yo no. Hello, I am a volunteer of Arrels and I need a moment for ask you... Un, dos, tres. Que luego no se avanza.
Silencio, grabamos. Esto será. Toma uno. Yo te has maquillado. Pero Marce, has de cridar. Escolta, per així, això... Com es manja, com es manja. Hello, I'm a volunteer of Arbels and I only need a moment for asking you your support to the campaign. Un milió de gràcies that Arbels makes on this Christmas. Si te haces voluntario de Arbels, ayudas a que cada día haya menos personas sin techo. He mirado por otro lado. Mira, soy voluntaria de Arbels y os quería decir que... Ay, por favor. Hello, I'm a volunteer of Arbels and I will only need a moment for ask you your support for the campaign. Un milió de gràcies that Arbels makes this Christmas and everybody can help us and we no. Joder, es inglés, eh. Espera, que bueno, aquí no. Sí. Yeah.